Benvinguts a Esco Notícies. Comencem l'edició d'aquesta setmana amb el minut de silenci amb què des de l'Ajuntament d'Esco es va voler condemnar l'atemptat ocorregut dilluns a la ciutat russa de Sant Petersburg. En setem abans, però, titulars d'avui diumenge 9 d'abril. Els representants de les empreses col·laboradores de l'associació nuclear Esco Vandellós volen revertir els últims acomiadaments que han posat en alerta els subcontractistes. La residència d'avis d'escoja compta amb un espai habilitat per oferir el servei de perruqueria als residents. La llar d'infants Bailets organitza una jornada de portes obertes per al proper 27 d'abril. Dins l'àmbit comarcal, destaquem que l'empresa estatal Aquamet rescindirà el contracte amb l'empresa encarregada de la descontaminació del pantà i mantindrà en marxa el pla de restitució territorial. Els alcaldes de la Ribera d'Ebre, el Priorat i la Franja d'Aragó estableixen un front comú per reivindicar la continuïtat de la línia de tren R15. I en esports parlarem de la sortida a Mas de Prades, organitzada pel Club Ciclista i de les bones marques dels atletes esconencs al Campionat Territorial de Valls. Una trentena de persones van prendre part dimarts al migdia a Escó en el minut de silenci que l'Ajuntament va convocar per commemorar l'atemptat de Sant Petersburg. La població es va sumar així a les mostres de condol institucional, una convocatòria feta per la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis per rebutjar aquest atac. El minut de silenci va estar presidit per la regidora de Benestar Social, Montserrat Lerma. El poble d'Ascó volem expressar el nostre condol a totes les víctimes de l'atemptat de Sant Petersburg i tornem a rebutjar i condemnar qualsevol acte relacionat amb la violència. L'atemptat al metro de Sant Petersburg perpetrat dilluns va causar una quinzena de morts i unes 50 persones ferides, a mans presumptament d'un terrorista del Kirchirstan. Els sindicats de les empreses col·laboradores es van reunir de nou dilluns 3 d'abril. Les conclusions de la reunió mantinguda amb ANAP i les accions sindicals a seguir van ser els temes més rellevants. Els representants dels sindicats de les empreses col·laboradores de les centrals nuclears AsCO Vandellós 2 i els secretaris generals dels sindicats d'aquesta organització es van reunir dilluns a l'Ajuntament de l'Hospitalet de l'Infant. L'objectiu va ser traslladar les conclusions de la reunió que es va mantenir el 27 de març i establir les noves accions a seguir. Hem entès que l'empresa ANAF, per molt que digui que no, té una responsabilitat civil pels seus treballadors, però encara que siguin empreses contratistes, són treballadors eh, dels centres de treball d'Escoi de, de Bandellós, hem de sentar a la taula a, a ANAF i hem de, hem de fer quin serà el cronograma de les sessions que anirem prenent. Llavors ens hem d'implicar els treballadors i hem d'aconseguir seure aquí a ANAF perquè prengui la seva responsabilitat. A més des dels sindicats es va manifestar el seu desig de reversió respecte als darrers acomiadaments, entre altres aspectes. La reunió de el lo que se discute primero es intentar hacer lo máximo por el tema de la recolocación de los puestos de trabajo de las personas que ya están en su casa, que ya han despedido y que ya no forman parte de la empresa, de las empresas colaboradoras en este caso. es lo primero a conseguir, es lo primero que queremos eh, decirle a la empresa madre o a, a mi empresa pues que haga el favor de hacer un pequeño gesto y esas personas que se han quedado en la calle, que a día de hoy ya están en la calle pues que vuelvan a formar parte de, de las empresas colaboradoras. A la reunió es van assolir també alguns acords pel que respecta a les accions a seguir a partir d'aquests moments entre els que encara es troben les aturades de 15 minuts tots els divendres als emplaçaments. Hemos llegado a acuerdo de ir haciendo eh, pequeños gestos i mobilizacions eh, increix evidentemente para que tanto la empresa principal com les empresas auxiliares sean conscientes de que este sector eh, no se puede dejar abandonado. No se pueden perder puestos de trabajo, puesto que se necesitan prácticamente todos, y no se puede perder conocimiento. Las personas que se integran ahora en estas empresas tienen que pasar un tiempo de solape con los trabajadores de las empresas eh, para que este conocimiento se pueda ir transmitiendo. Y... Ahora el sindicato espera en algún Jesper Pardanap que determine el camino a seguir para el sindicato en la defensa del los dels treballadors de las empresas colaboradoras del emplazamiento nuclear. La residència d'Avis d'Escó ja compta amb un espai habilitat per al servei de perruqueria als residents. Aquesta era una demanda que es va traslladar del centre a l'Ajuntament d'Escó i que dilluns es va convertir per fi en una realitat. Dilluns al matí a la planta, menys 1 de la residència es posava en marxar el nou espai habilitat per al servei de perruqueria. Aquesta és una petició que es va reclamar des del centre i a la qual el Departament de Benestar Social de l'administració local va accedir-hi. El servei de perruqueria ha existit sempre, el que no tenia en un lloc específic per a fer la, la perruqueria. Utilitzàvem un water que, que és, és assistit, que hi ha un espai, i estava molt limitat a el que ten, podien fer les perruqueres. I això va ser una demanda que van fer a les l'Ajuntament i l'Ajuntament pues, lo va entendre i no es lo va fer. Dilluns era el primer dia que s'estrenava la nova perruqueria i molts van ser els que van voler provar els equipaments per primera vegada. Una millora en la que tots hi van coincidir. Val la pena aquest canvi? Molt, molt bé, molt bé ha estat i per tota la gent, perquè això de desplaçar tothom no pot i aquí també ho convenia molt, i una cosa molt bonica. Jo estic molt contenta i que haguem fet una cosa així. Perquè jo per anar a la, a la peluqueria, per a pujar el cotxe, la finyada era meva. És un cotxe que són baixet, tenen l'entrada justeta i les cames les tinc molt malament, perquè estic operada i porto pròtesi i al tombar a la cama tenia uns dolors que me moria. I me feia com una mica de perea d'anar a la peluqueria pel mateix, eh? però jo estic molt contenta. Ja està molt bé, jo ja pues mira, no ho havia vist estar ahí. I no, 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 m'agrada. Molt bé, Magrit, i molt bé, ho han fet. Sí, està molt bé. L'espai situat als baixos de la residència està dissenyat de manera funcional i tancat amb materials de vidre i alumini. Una aposta que permet guanyar en qualitat tant per als residents com per a les professionals que hi treballen un cop al mes. És una qualitat tremenda perquè no és el mateix tindre un espai específic per a, per a això, per a fer perruqueria. Que és que abans no tenia ni rentacaps, o sigui, abans no tenien res, tenien només un espill, una cadira i una perruquera que, que, que tallava i secava a mà, o sigui, no tenien res més. I ara no, ara tenen una perruqueria en tota en tot el to que comporta, en tot el que és rentacaps, caps, espill, um, eh, de tot, tot s'ha de tenir de tot, és un, una guanyança un 100%. Dilluns, una vintena de persones van poder estrenar l'espai, on s'espera que s'hi pugui fer tot tipus de tractaments capilars. Els residents que volen pentinar aquí a la perruqueria pues van a la seladora de porta, i hi ha una llista, i ells se, se van apuntant i van demanant el que volen, si volen tinte, si volen permanent, el que ells vulguin se podrà arribar a fer en aquesta perruqueria. Això mateix, si no... Què s'ha fet? Doncs rentar i marcar, i posar amb que és el que veig me... sempre. Com que el tinc una mica risadet, Pues me duen bastants dies, el porto bé. No res, el tallo i està curtet, tio. Ui, que fa calor. Cada mes i mig o dos, d'un parell de mesos, me tallo el cabell i això, m'afaita, m'afaito jo, però de més, quan aquí, ja estic content. De manera continuada, a la residència d'Avis d'Escòcia han anat instal·lant millores, com un magatzem, una reorganització de la sala de velles o com ara, aquest nou espai per al servei de perruqueria. La Llar d'Infants Bailets arriba aquest any al quart de segle de funcionament, un centre per on hi han passat més de 500 nens i neners d'Escó, però també d'arreu de la comarca. Ara, amb la proximitat de les inscripcions per al nou curs escolar, organitzen una jornada de portes obertes per donar a conèixer el ventall educatiu. Les preinscripcions a les llars d'infants catalanes tindran lloc del 2 al 12 de maig i és per això que el Centre Municipal Esconenc ha presentat per enguany la iniciativa de fer una jornada de portes obertes. I és que molts dels nens i nenes que passen per la llar Bailets són de l'entorn comarcal. És una mica la manera de donar-nos a conèixer a la població, a la, a la comarca, bueno, realment ja ens coneixem, no? però bueno, és una manera d'ensenyar què fem, com treballem i bueno, com s'acullen els nens aquí a la nostra llar. L'esdeveniment, que tindrà lloc el proper 27 d'abril, des de les 5 fins a les 7 de la tarda, pretén mostrar als pares i mares com són les instal·lacions, quins són els serveis que s'ofereixen, però, sobretot, explicar quin és el projecte educatiu del centre. El nostre projecte educatiu està basat en el que és l'experimentació, la, la, la manipulació, l'observació... I, bueno, fins ara havíem fet un, bueno, no, com un mix, no, com si diguéssim, hi havia, ara hi havia nens que estaven treballant encara en, en propostes didàctiques d'editorials, de, no, que és un material molt basat en fitxes, que ja també anàvem introduint lo que era l'experimentació. Dins d'aquests materials ja es va treballant d'aquesta manera. Però bueno, ara ja, a partir d'aquest curs que ve, la nostra idea ja és abandonar el que són les fitxes i treballar pues, en el que són projectes, no? projectes pues, de, de, de diferents èpoques de l'any, pues, el projecte de la Castanyera, el projecte de Sant Antoni, el projecte de les botigues i els oficis, això ho anem fent, però a més a més, a, a banda d'això, pues, intercalarem altre tipus de projectes com poden ser, pues, no ho sé, per exemple, el projecte del tren o el projecte de la granja o el projecte de, bueno, de diferents temes que ens aniran sortint i a partir d'aquí pues, bueno, endinsarem els nens en aquests aprenentatges però de manera vivencial. Actualment, el centre compta amb una plantilla de 8 educadores, amb 4 titulars d'aula i 4 auxiliars monitores de menjador i suport d'aula, a més de la directora i d'una persona permanent de neteja. Durant aquest curs lectiu, la llar d'infants bailets acull 35 nens i nenes des del 0 fins als 3 anys. Comencem a partir dels 4 mesos fins als 3 anys, ens bueno, compren doncs, un període de 3 anys, de 0 a 3 anys que es diu, els agafem a partir de les 16 setmanes, que ja poden començar a fer adaptació, i fins als tres anys hi ha nens que marxen d'aquí en tres anys i uns quants mesos i hi ha nens que potser encara tenen dos anys quan marxen d'aquí, però bueno, és el període que es comprèn de zero a tres anys i bueno, estem distribuïts en, en quatre aules. Són tres grups d'edat, 0, 1, dos, 2, tres, 3, però que, com que tenim una aula a més a més, doncs juguem en que en funció dels nens que hi ha desdoblem un grup o un altre. La llar d'infants compta amb unes instal·lacions força àmplies, un centre que al llarg dels anys ha acollit nens i nenes d'arreu de la comarca, però també d'altres llocs com de la Bisbal, Cabassers o la Fatarella. La Regidoria de Noves Tecnologies informa que, degut a canvis organitzacionals dins del procés d'instal·lació de la fibra òptica als habitatges esconencs, a partir de demà dilluns assumirà el treball de camp i de contacte amb els usuaris abonats al cable l'esconenca Dolors Garcia, en substitució de la Clàudia Gorrera. La jove esconenca Aina Ribes va quedar segona en categoria de primer cicle de secundària en el Premi Sambori Òmnium, en un acte celebrat en posta. Aquest és un premi de narrativa en català per a tots els alumnes des de primària fins batxillerat, en el que hi participen tots els centres educatius de Catalunya. L'Aina Ribes ha guanyat altres premis, com el concurs literari de Mora la Nova. El Local dels Joves organitza una nova edició de tornejos durant les vacances de Setmana Santa. En concret, es realitzaran campionats de ping-pong, futbolí, billar i de play. Les inscripcions es podran fer fins de madillons a les 6 de la tarda al mateix local. Hi haurà dues categories, en la que la primera serà fins als 13 anys complerts en guany. L'entrega de premis tindrà lloc dijous 13 a la tarda, on es repartiran els guardons consistents en vals de comprar al municipi. I posteriorment hi haurà un petit aperitiu. Últims dies per inscriure's al curs de Dependent de Comerç, una formació que s'impartirà des del 2 de maig fins al 12 de juny, de dilluns a divendres, en horari de matí a Mora d'Ebre. També s'organitza un curs de manipulador d'aliments, que tindrà lloc els dies 26 d'abril i 3 de maig. Per a més informació podeu posar-vos en contacte amb el Consell Comarcal fins al 13 d'abril. I no deixem de parlar del Consell Comarcal perquè el Departament de Joventut organitza les colònies d'estiu, que aquest any seran del 26 al 30 de juny a la Casa de Colònies El Collell, a Osona. Les activitats seran una proposta combinada d'activitats d'aventura i medievals, una estada destinada per a nens i nenes de 7 a 12 anys. L'import és de 260 euros, estada i transport inclosos. I en setem la secció comarcal dient que l'empresa estatal Aquamet adjudicarà les obres pendents de descontaminació de l'embassament de Flix a una nova constructora, rescindint així el contracte de fomento de construcciones i contrates. Així ho va assegurar el director general d'Aquamet, Francisco Baratec, en una reunió de la comissió mixta celebrada dilluns a Flix. Durant la sessió, a la qual hi van assistir representants de les diverses administracions i institucions implicades, Paràtec va mostrar el seu compromís a les institucions i alcaldes de la zona d'executar les obres pendents, tant dels treballs de descontaminació del Pantà com del Pla de Restitució Territorial, que abastaria d'aigua als municipis afectats en cas de contaminació del riu. Actualment s'està concretant la nova licitació i s'anul·la el contracte actual amb FCC, amb una pròrroga addicional de tres mesos i mig. teníamos un informe donde detectaba claramente, determinaba claramente que había 79.300 metros cúbicos de material contaminado dentro del embalse y que había que eliminar en cualquier caso. La constructora que estaba ejecutando estas obras indicaba que ella ya tenía documentación donde se le indicaba que había finalizado esta descontaminación, lo cual es palmariamente falso, porque nosotros sí que tenemos un informe donde determina que hay esos contaminantes permanentes en el, en el embalse, con lo cual el 23 de febrero eh, pasamos una pedimos una autorización a nuestro consejo de administración para proceder a rescindir el contrato de la constructora. De momento, lo que tenemos hecho es una ampliación del mismo por dos meses y medio adicionales o tres meses y medio adicionales, perdón, para poder hacer esta resolución de contrato de una forma ordenada y eficiente. y en el momento que tengamos rescindido el contrato, tener otra empresa que continúe con la extracción de, la, de los materiales contaminados, y no haya ningún elemento de peligro. Aquamet també preveu que els sobrecostos de reubicar el material necessari per a l'extracció de llocs tòxics vagi a càrrec de la constructora i que sigui un procés d'arbitratge posterior a la investigació judicial oberta que determini les possibles indemnitzacions per haver donat abans d'hora l'obra de neteja del planta per acabada. Durant la reunió celebrada, Flix va assegurar que Aquamet té pressupost suficient per afrontar paral·lelament les dues obres, tant de la descontaminació com la del pla de restitució, que va valorar en 32 milions i mig d'euros, dels quals 8 milions d'euros ja s'han gastat en 14 obres que ja es troben en servei. La intenció és darle la major transparència i difusió a la situació actual de cada una de les obres que estan component aquest conjunt d'obres d'interès general, que són les del PRT. Sabem que hi hay... municipios términos municipales que tienen urgencia absoluta en la gestión de estas obras y eh, comer consciente de ello pues no va vamos vamos a tratar de acelerar lo máximo posible la ejecución de las mismas sin retrasar ninguna otra que era, es un mensaje que nosotros no vamos a retrasar unas obras para acelerar otras ninguna obra condicionará el desarrollo de la otra por un lado va la obra de descontaminación que esa tiene toda la urgencia del mundo, y por otro lado también las obras del PRT, que también tienen urgencia y se la vamos a dar. L'alcalde de Flix, Marc Mur, va celebrar que cada municipi i cada alcalde podran conèixer en quin punt i com avança el seu projecte, inclòs el Pla de Restitució Territorial. La voluntat clara d'executar totes les obres pendents, tan aviat com administrativament eh, sigui possible, sense deixar-se en cap, i de manera que cada alcalde i cada ajuntament, a partir d'ara, pugui saber en tot moment en quin moment es troba el seu projecte. Pensem que era important, i que és important, i que serà important des de l'Ajuntament de Flix, així ho entenem, des d'ara fins a la finalització total de tot el vinculat a les obres de l'embassament, que aquesta que aquesta actitud eh, continuï. La sessió de dilluns va comptar amb representants institucionals dels municipis que s'adscriuen dins del Pla de Restitució Territorial, 25 pobles situats a aigües avall de Flix. L'alcalde d'Escova va ser un dels representants polítics que va assistir a la trobada. Estar a tot el que tenia que veure relacionat amb el Pla de Restitució parlàvem en l'ACA i nosaltres a Escopos tenim una problemàtica, ¿no? que és es que de les dues actuacions que s'havien de fer, sol estar coberta una, que és la de la Constitució, construcció del dipòsit i l'altra que tenim pendent doncs, és que s'ha de tornar a fer un altre projecte perquè el projecte inicial eh, los a los sondets va donar negatiu i ara doncs, estem pendents de la redacció del projecte que tindrà que fer l'ACA i to tota la tramitació per a poder tindre aigua d'un nou pou. Des d'Aquamet creuen que un cop hagin trobat un nou contractista per continuar les obres, aquestes es reprendran al llarg del mes de maig. I parlant de calendaris, Baratec va preveure que els treballs de descontaminació estiguin finalitzats abans del 2020 i les del pla de restitució gairebé en la seva totalitat en aquella data. Els alcaldes de la Ribera d'Ebre, el Priorat i la Franja d'Aragó han establit un front comú per reivindicar la pervivència de la línia de tren R15. La manca d'actuacions i la potenciació d'altres línies paral·leles els fan sospitar que l'Estat pugui acabar desmantellant la línia, un fet que suposaria un sotrac econòmic a la zona. Ara reclamen a Adif que els atengui i que es comprometi a fer inversions de futur. La trobada va tindre lloc a l'Ajuntament de Mora la Nova, població vinculada històricament amb el transport ferroviari i una de les que en els últims anys han patit de manera més destacada algunes pèrdues de serveis. A la convocatòria hi van assistir tots els alcaldes dels municipis, els quals dona servei l'R15, entre el Baix Camp i el Baix Aragó. Segons argumenten, la línia és la germana pobra respecte a l'altra línia de l'Ebre, l'R16, que malgrat arrossegar problemes des de fa temps, té un pes demogràfic que la va. En el cas de la línia que travessa la Ribera de Bret, temen que l'abandonament paulat i ja aquest sotmesa per les administracions superiors la aboqui a la desaparició. Al final és, és, és aconseguit una garantia que la inversió se farà, que la línia no es tancarà perquè hi ha temors de que la línia podria arribar a tancar. No? La línia hi ha un bypass a través de Lleida, la R14, i, i hi ha temors de que no a curt termini, a mig ja termini, però que la línia a la llarga pugui tancar. L'acord és que, que assegurar-nos que aquesta línia tindrà una pervivència que es mantindrà com a transport de viatgers i després que les estacions no es deixaran caure en la ruïna més absoluta. Nosaltres estem lluny de Saragossa, lluny de Barcelona, llavors estem al mig, com aquell que diu, a més estem al mig de, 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 la, de lo que és Catalunya i Aragó i vull dir, és, per nosaltres sempre tot és més difícil, no? I, i la veritat és que les administracions pues, se centren en, en les grans capitals. A la reunió, els representants de la setzena de municipis afectats van signar un document en què numeren les millores que reclamen per a l'R16. Ara les volen traslladar a les institucions superiors i arriba el gestor ferroviari, Adif, a qui van acusar de ser esquius amb els ajuntaments menuts. La pròxima acció dels alcaldes serà reunir-se amb el subdelegat del govern espanyol a Tarragona a final d'aquest mes. Posem ara l'enfoc en la primera edició de la Fira Actiu Natura, un certament que va tenir lloc a Morala Nova amb el que es pretén promoure els actius turístics de la Ribera d'Ebre, la Terra Alta i el Priorat. La Fira de Turisme Actiu Natura va celebrar dissabte passat la primera de les edicions amb què es pretén promoure el lleure actiu a través de diferents propostes turístiques. Una mostra que va comptar amb una vintena d'empreses d'activitats d'aventura en espais naturals. Per Mora la Nova, aquesta és una aposta més per a un municipi amb altres certaments d'aquest tipus, però en el que en aquest cas s'aborda un altre sector. Per Mora la Nova, tindre una nova fira, i en, i en concret de turisme, com dius, és, és molt important. Primer, pel que fa com a Mora la Nova com a, com a vila de, de fires, organitzadora de fires i en tradició firal, i segon pel, per la temàtica de la fira, una fira de turisme, en concret en aquest cas i primera edició molt adreçada a la fira de, de, de les activitats i de les experiències a la natura, per una fira de turisme al fi al cap que pensem que era necessària per a, per a les nostres comarques. El president del Patronat de Turisme, qui va inaugurar la fira Actiu Natura, va mostrar el seu suport en la iniciativa com una aposta per un sector de futur com el turisme. Jo crec que dintre del turisme han buscat una activitat que sigui l'activitat que a la zona li pot anar bé, que és l'activitat d'aventura, que és el que una part del turisme del turista està buscant, està buscant noves experiències, està buscant noves propostes i aquí se li ofereix un ventall des de activitats que ja fa més temps que es comporten, com el cicloturisme, però altres activitats com les piragües, altres activitats com determinades visites. Bé, i això és el que el turista busca en la diversitat del, del que avui dia és el món, de, de la gent que es dedica a fer turisme. Per tant, és una bona iniciativa i els hem de felicitar per l'experiència. En la mostra, que va obrir portes durant tot el cap de setmana, també va ser-hi present un estand d'escor amb tot un ventall d'ofertes turístiques del municipi, com els viatges amb los rogets o les senderes pel terme municipal. Optimisme entre les empreses de les Terres de l'Ebre. Segons l'índex de clima empresarial al segon semestre del 2016, realitzat per la Universitat Rovira i Virgili, la producció segueix creixent i la previsió seguia a l'alça. La creació d'ocupació i la competitivitat també es mantenen estables. Dentre tots els sectors, el de la construcció és el que més ha crescut. L'índex del clima empresarial del segon semestre del 2016 reflecteix la consolidació de la recuperació econòmica. L'índex de producció ha crescut un 2,2%, quasi al mateix ritme que el període anterior, i els empresaris esperen que continuï la tendència al 2017. La creació d'ocupació és més moderada per sota de l'índex de la primera meitat de l'any. Venim en global d'un 2016 on ha crescut l'ocupació, en tots els sectors menys en la indústria manufacturera, però els altres sectors s'han comportat bastant positivament. Per tant, destacant tant en producció com en ocupació el sector de la construcció, que encara que és minoritari és important que es revife perquè ha tingut molta importància a les Terres de l'Ebre en els últims anys. El Departament de Gestió d'Empreses de la Universitat Rovira i Virgili realitza aquest estudi a partir d'enquestes a 130 companyies ebrenques i s'ha convertit en una eina de previsió fidedigna, ja que acaba coincidint amb les dades dels butlletins trimestrals de la Càtedra d'Economia Local i Regional. Crec que és una enquesta amb moltíssima qualitat, és una enquesta que en aquesta edició, la del segon semestre l'any passat, el 2016, ha millorat, i tenim un compromís de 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 tenir dades més detallades en el futur. Per exemple, aquesta en aquest semestre hem, hem ja introduït dades separades pel sector turístic i, bueno, tenim la idea d'intentar fins i tot detallar les dades territorialment en els propers semestres. La competitivitat de les nostres empreses també es manté estable generalment. Segons els empresaris, la dificultat per contractar mà d'obra qualificada i la poca demanda del mercat intern són els principals factors que frenen el seu creixement. I en setem esports, avui començant per la caminada i bicicletada popular fins a Mas de Prades, una proposta del Club Ciclista d'Ascó. Rosa, en tens informació? Sí, Roser, en tinc informació i imatges. El Club Ciclista ha estat la primera entitat en omplir l'agenda de primavera d'Ascó, tot un seguit d'activitats que es repartiran dins del calendari en els propers mesos. Comencem la secció esportiva. Un com més el grup ciclista es va afegir a la iniciativa de l'Agenda de primavera una proposta de l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament d'Ascó que aplega actes de tot tipus fins al mes de juny. La tradicional sortida a Mas de Prades va ser una de les primeres activitats amb què es va estrenar l'edició d'enguany a les 9 del matí per als que van decidir fer la caminada a peu i a dos quarts de deu per als ciclistes La Rambla d'Ascó va ser el punt de sortida que tenia com a punt final de recorregut l'ermita de Santa Paulina d'Ascó tota una excursió de 6 quilòmetres fins a l'entorn de Mas de Prades, que va ser recompensada amb un bon esmorzar. Una aposta que va comptar amb molta participació. Doncs molt bé, ha vingut molta gent, de 60 que eren apuntats, me sembla que ha comptat uns 54, més o menys, força bé. Sí, satisfets de, de donar-li continuïtat i que cada any es porti a terme aquesta activitat. L'esmorzar a l'entorn natural va permetre compartir una bona estona amb tots els que van gaudir de la sortida. Jo he vingut a peu tot el rato i una mica pesat, però bueno, pensava que no arribava, però he arribat. Realment és molt bonic. Jo crec que està desaprofitat perquè hauríem de vindre més sovint per aquí perquè el paratge és immillorable. Però bueno, mira, almenys un cop a l'any fem la, la visita perquè menys l'any passat, tots els anys ja he vingut i bé, molt bé a veure si la gent s'anime i, i, i com més gent hi hagi fent esport i tot això, pues, doncs sempre dones doncs que, doncs que, el club se faig més gran i, i poguéssim que tot el poble hauria de participar una mica més. La tornada es va poder fer seguint el recorregut de nada o pel camí que arriba i voreix a l'Ebre creuant pels barbers. Tornem a destacar el paper dels nostres atletes esconencs. Aquest cop al campionat territorial que va tenir lloc el dissabte passat a Valls. Avui destaquem els primers llocs. Tot i que en l'espai multisport van fer un repàs dels podis que es van aconseguir des del Club d'Atletisme. Gran participació d'atletes del Club Esconenc al Campionat Territorial d'Atletisme, que va tenir lloc a Valls el passat dia 1 d'abril. Són molts els que van aconseguir ocupar el podi en moltes de les proves que es van realitzar durant la jornada i un gran nombre els que van fer-se amb la primera posició. La Chloé Jordà en va ser una a la tercera sèrie femení i la Júlia Gallego a la quarta sèrie dels 60 metres en categoria Benjamí. A la sisena sèrie en 150 metres infantil femení va ser la Clàudia Tarragó qui va liderar el podi amb una marca de 22-31 segons. L'atleta del club Simona Estancheva també es va fer amb la primera posició a la segona sèrie de 200 metres absolut femení. I qui també va tornar cap a casa amb dos primers llocs va ser Carlos Trampés, tant en la primera sèrie de 600 metres, a l'Evi masculí, com en llançament de pilota categoria a l'Evi. I tanquem les notícies esportives en l'aventura de quatre corredors del Club Ciclista d'Ascó fins al Tour de Flandes, on van fer el recorregut de la prova que l'endemà farien grans estrelles d'aquest esport, com Peter Sagan o Phileas Gilbert. El Tour de Flandes és una de les cinc proves clàssiques conegudes com els monuments del ciclisme, amb un dels recorreguts més espectaculars que existeixen dins del ciclisme en ruta. I en aquest panorama, quatre esportistes del club esconenc, l'Eva i David Sanz, Robert Mas i Alex Estela, van desplaçar-se fins a Flandes per afrontar els 273 quilòmetres i 1.800 metres de desnivell positiu. Una prova dura en la que van tenir pluja durant bona part, però que va resultar tot un gran repte. Gràcies, Rosa. Esperem que tots els esportistes esconencs que aquest cap de setmana competeixen aconsegueixin els seus reptes. Nosaltres ens acomiadem, no sense abans desitjar-los unes bones vacances i recordar-los que diumenge vinent podran seguir la missa i processó de l'Angelet a través del nostre canal. Que passin, ara sí, molt bona setmana.